van apostar per una normativa pròpia del valencià en el marc del conjunt de la llengua catalana. Sens dubte, les normes de Castelló són un element vital per a la normalització del valencià i pel reconeixement de la diversitat lingüística de la llengua catalana, que a la vegada serveixen per enriquir i enfortir la unitat de la llengua. Perquè, tot i que la llengua catalana té la sort de tenir múltiples variants en funció dels territoris, abasta una comunitat lingüística de més de 10 milions de persones. I si volem ser forts, hem de deixar de comptar-los per separat i actuar de forma conjunta. Encara és molt llarg el camí que ens ha de portar a tenir una llengua plenament normalitzada. Un dels dèficits més evidents d'aquesta anomalia que arrosseguem és la manca d'un espai de comunicació entre tots els territoris de parla catalana. Al segle XXI, una llengua i una cultura com la nostra necessita d'eines per poder-se explicar en un món cada volta més globalitzat i multicultural.